sesió ordinària per avui, dia 30 de març. Ordre del dia, primer, proposta d'aprovació de l'esborrany de l'acte de la sessió anterior, si s'escau. Té la paraula, senyor Sánchez. Gràcies, senyora alcaldessa. Molt breument, la pàgina 10. El penúltim paràgraf diu: el senyor Sánchez manifesta que no tenen cap reparo en este tema i volen fer constar que consideren que aquest ajuntament està ben atent en quant a manteniment de sistema i de programa. I aquesta paraula de consideren crec que expressa com que és una consideració meua, és el que jo entenc. Jo en realitat el que vaig dir és que el senyor Sánchez manifesta que no tenen cap reparo en aquest tema i volen fer constar, segons es va dir en la passada comissió informativa. És a dir, jo no tinc les ferramentes per a saber si jo no tinc, el que tinc és un testimoni que es va donar així en la comissió informativa, no és que jo ho sàpiga de primera mà, per tant no ho puc considerar o afirmar jo, sinó que vaig afirmar que jo tenia aquest coneixement perquè me se va dir en la passada comissió informativa. Vol que li diga potser la frase que jo ficaria per si està des de l'agrado, no només del públic que m'ho veu, sinó dels meus companys. El senyor Sánchez manifesta que no tenen cap reparo en aquest tema i volen fer constar que, segons es va dir en la passada comissió informativa, aquest ajuntament està ben atès. Què vos sembla? I pràcticament res més. Un moment, per si acas, que si no després tinc que tornar a demanar la paraula. Res més, gràcies. Senyor Casí? Senyor Carbonell? No, gràcies. Senyor Soler? No, res. Sí. Sí, jo... El meu cognom, el primer cognom. Està a posar aquí a dret. A dret. Que no és assistent. Vale. Simplement afegir que em pareix que falta la votació del punt 3. La pàgina 9. Està tot el que ja se va comentar, està el que va comentar. No, sí que està. Sí, sí, ah, està, l'he vist jo. Antes de les condicions punts, fica la porta. Sí, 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 sí. A la meva paraleta. A la paraleta dels membres. Doncs anem a passar a votació. Vaig a favor d'aprovar l'acte amb les esmenes. Aprovar per una primera. Punt número 2. Votació en comptes, resolució d'alcaldia. Té la paraula, gràcies a la secretària. Contractació de serveis d'enginyer mitjançant contracte menor, alta en pau d'habitants, alta en pau d'habitants, concessió de drets funeraris, sol·licitud de nínxol de cementeri municipal, anul·lació de llicència urbanística de l'expedient 38/2016, llicència de segona ocupació, llicència de primera ocupació, anul·lació de la liquidació de l'expedient 219/2015 de 1841/28 i aprovació de nova liquidació per import de 1662/98. Alta en el padró d'habitants, aprovació d'ocupació via pública per a la caseta per a la venda de productes biotècnics, pagament d'interessos a caseta urbana, resolució de reclamació oficial policial local de 11/10/2016, alta en el padró d'habitants, pago aplaçat de la EPA, pago aplaçat de la EPA, exempció de l'impost de vehicles per minusvalia, una altra exempció d'impost de vehicles per minusvalia, alta en el padró d'habitants, una altra alta en el padró d'habitants, concessió de llicència urbanística en l'expedient 59/2016, també una altra concessió de llicència urbanística en l'expedient 2/2017, una altra de l'expedient 3/2017, 4, 5 i 6/2017, aprovació del padró de guarderia del mes de febrer, sol·licitud de igual permanent, aprovació de la certificació número 1 per a còpies del IFS 2016, alta en el padró d'habitants, prestacions de serveis socials, hi ha 3 prestacions de serveis socials, alta en el padró d'habitants, una altra alta en el padró d'habitants,
Un altre acte de valoritat, concessió d'ajuda a les ames de casa, concessió d'ajuda a l'associació de jubilats, comissió de serveis d'Òscar Llucterol, concessió de drets funeraris, sol·licitud de declaració de procediment nul de Pedret, aprovació de certificació número 1 de l'IPS/2016, adjudicació d'obres de modificació de l'escola d'accés de l'escola infantil del Castell, sol·licitud de drets funerari de Columbari, reconeixement d'ajuda de donació del Col·legi Sánchez Warner, dos reconeixements més d'ajuda de donació del Col·legi Sánchez Warner, concessió de dret funerari, sol·licitud de Wall, sol·licitud de Nicho, concessió de llicència urbanística en l'expedient 7, 9, 10, 11, 12 i 13/2017, tres prestacions de serveis socials, una sol·licitud de Wall permanent, una comunicació d'activitat inocua per a José Benavent Soria, comunicació d'activitat inocua per a Joan Espinosa Fernández, sol·licitud d'aplaçament del pagament de l'impost de vehicles, una sol·licitud d'exempció de l'impost de vehicles, dos exempcions més de l'impost de vehicles, una sol·licitud de bonificació de l'impost de béns immobles, quatre sol·licituds de bonificacions de l'impost de béns immobles, 8 concessions de llicències d'ocupació de via pública amb taules i cadires, llicència de segona ocupació, sol·licitud de subvenció per a adquisició d'equipament de les biblioteques, sol·licitud de subvenció per a adquisició de material bibliogràfic, sol·licitud d'aplaçament de l'impost de vehicles de tracció mecànica, augment de complement de productivitat a Ofelia Arques, Maria José Domènech i Joan Francesc. Gràcies. Passem al punt número 3, aprovació d'ordenança fiscal, taxa, cementeri municipal. La paraula al senyor Vidal. Gràcies, alcaldessa. Si m'hi permetís, faré l'ús de la meva paraula, tant en el punt este 3, l'aprovació de la taxa del cementeri municipal, també per a parlar del punt 4, que és el reglament del cementeri municipal, que més o menys una cosa portava a l'altra. És cert que haurem pogut aprovar una cosa i després treballar i aprovar l'altra, però en tot aquest temps que hem estat treballant tant una cosa com l'altra, hem coincidit. I ja que hem coincidit en el mateix ple la presentació de la tassa i envi del reglament, doncs sí que en el meu ús de la paraula explicaré o intentaré fer-me explicar en el tema de què és el que presentem per a la consideració dels regidors i dels grups municipals que estan així presents. I en primer lloc, com diu, el punt de l'ordre del dia fa referència a la tassa i després al reglament. Doncs començaré per al reglament, per al punt 4 del punt de l'ordre del dia, i dir a tots vostès que el cementeri municipal de la Pobla Llarga carecia d'un reglament, i hem estat treballant, jo crec que ha sigut un any que hem estat fent diverses propostes en les comissions i els senyors regidors dels grups municipals han estat també aportant el reglament i al final tinguem un reglament dividit en el títol primer on hi ha unes disposicions generals, després ja passem al personal sobre l'administració i ser personal adscrit al cementeri, després on s'ensenyaren les funcions que tenen, després sobre el govern interior del cementeri, en diversos capítols, tinguem sobre els soterraments, sobre les exhumacions i trasllats, després sobre també l'ornament dels soterraments, dels panteons, criptes i mausoleus, i sobre els nínxols, on fem diferència en cada una de les actuals sectors del cementeri, 1, 2, 3 i 4, doncs més o menys les medides que tenen que tindre, cada una de les làpides que allà se tenen que col·locar en el sector 1, 2, 3 i 4. I ja per a finalitzar, després de les sepultures gratuïtes i règim jurídic dels drets funeraris i disposicions transitòries. Dient que el reglament, una vegada si és aprovat avui, se publicarà i seguirà el que tinga que seguir, el BOP i demés, i després se farà públic
presentant-se o publicitant-se en la pàgina web perquè qualsevol que vulgui disposar d'ell pugui descarregar-se-lo i voler-lo i ser conscient de lo que és. Clar, el reglament, conforme he dit, comporta que ja és que també personal ha escrit al cementeri i això pues, també n'hi ha que regular-ho mitjançant una tassa i hem fet un càlcul que va ser presentat en la comissió on aquesta dedicació que personal que avui en dia ja està exercint aquesta tasca allí en el cementeri fa, la d'anar a comprovar quant es lleva la làpida, anar a fer el que és el soterrar, el que és els restos que se fan i també comprovar el que és la col·locació de làpides. Hem fet un càlcul de les hores de dedicació, li hem posat un valor i al final ha resultat la tassa, per exemple, de la compra del nicho, de la inhumació i la decol·locació de làpida, que és el que normalment s'està fent, més o menys pues, el mateix preu que s'està avui en dia comprant el nicho i pagant el soterrar. I en això, més o menys... Gràcies. Sí, gràcies. Jo també tractaré els dos punts perquè efectivament van lligats, com ha dit el company Vidal. Sí que és de veres que el nostre posicionament inicial per al tema de la taxa és el mateix, mantenim el mateix que la comissió informativa, que és el de l'extensió, donat allò que anem a votar en el següent punt. Sí que per costar per a la senyora secretària que l'informe tècnic econòmic, el punt 5è, no costen, ja sé que és un formalisme, però ja que té que passar als arxius municipals, sembla que no costen les quotes a cobrar per la taxa. Suposo que és un xocotet despiste, ja sé que n'hi ha un altre document on costa, però ja que és un informe tècnic econòmic, dic jo que tindria que costar aquestes quotes, el penúltim pàrraf del punt 5è. Però dit això, al respecte de la taxa, fiquem en valor, com sempre procure fer, la tasca de regidors, especialment de Ximo, que és el que tenia especial interès en fer aquest treball, i el compartim al 95%. Però sí que és de veres que personalment, i després d'una xocoteta reflexió, una profunda reflexió, la veritat, nosaltres no anem a recolzar els reglaments perquè considerem que hi ha un tema de fons en el que creguem personalment i que no cal entrar al debat perquè ja sé d'antemà, davant mà, que no ho compartim, però que nosaltres al respecte del sistema de reserva de nichos o de la possible reserva de nichos o com es gestiona aquesta compra-venda o lloguer dels nichos no ho compartim exactament i és prou per a no poder votar afirmativament a aquest reglament del cementari municipal. Res més, gràcies. Gràcies. Jo preferiria intervenir després en el tema de treball i ara de moment simplement bueno, podria dir en quant a la part de l'ordenança que nosaltres anem a abstindre's també i en aquest cas que el que se deriva diguem, de l'informe tècnic econòmic que ja ha presentat, entenem que sí que se podria justificar la necessitat d'una revisió de les tasses. No? Entenc que això sí que és una conclusió que podem treure d'ahir, però en ningú cas vegem que d'ahir se traslada diguem, el com s'ha decidit finalment diguem, aplicar aquestes tasses, de l'estructura de com, de què és el que els conceptes que van a ficar-se de nou, o sigui, això. No té una relació directa en el tema de l'informe. De fet, l'informe econòmic no dona la sensació que vagi a més que planteja com que hi haurà un increment d'un percentatge i un suposo que l'increment respecte al que hi ha. No? Però bé, la bona qüestió és per centrar simplement en quina cosa, en quin és l'aspecte que no acabem de veure clar, és aquesta tassa, aquest gravamen que s'afegeix per al tema de la col·locació i retirada de les làpides, o és que fa que hi haurà una espècie de... Bueno, doncs, preu adicional, diguem, per a la làpida de 25 euros tal, i de 50 en cas d'una col·locació d'una làpida nova. No acabem de veure aquest concepte, diguem, justificat i preferim mantenir-nos en el moment en l'extensió. Anava a explicar-ho després, però bueno, i després, en quant al reglament, preferís després. Senyor Carboni? Sí, gràcies. També faré la intervenció dels dos conjunts per estalviar
En primer lloc, les tasses veiem una necessitat també actualitzar-les perquè són de 1989 i també s'adapten a les necessitats actuals, com pot ser, per exemple, que ara hi ha gent que porta cendres en vez de cos que abans passava, o també diferents problemàtiques que ara s'han vist en aquests anys. I hem comparat també aquestes taxes en altres pobles i ens pareix bastant adequat, inclús està per baix de la majoria de pobles. En quant al reglament, dir que quan nosaltres entrarem a l'Ajuntament ens va sorprendre que no hi haguera un reglament de cementeri aprovat en el ple que s'utilitzarà i que se facilitarà als veïns, perquè clar, això donava peu a que cada equip de govern que entrarà en cada legislatura podia decidir lliurement si es podien fer unes determinades coses o unes altres amb massa facilitat. I amb un reglament, la veritat és que queda més clar que governi qui governi serà que es veu. Per modificar ja és més complicat el procediment. I res més, podrem veure. Senyor Soler? Sí, jo volia contestar-li al senyor Daniel que sí que hi ha un reglament de l'Ajuntament, el que no estava era publicat. I que a més tots els acords i totes les actuacions que s'han fet en el cementeri s'han fet en la regla d'aquest reglament o acords en comissió que s'aprengueren per part de tots els grups polítics que en aquest moment s'estan en aquesta comissió. Senyor Vidal? Quan el govern del Partit Popular ha facilitat o ha deixat, o no sé molt bé dir-ho, la compra de tota una ristrera de mitjos, això s'ha passat per alguna comissió. Jo he sigut 8 anys regidor baix del seu govern i jo crec que en ninguna comissió ha passat alguna cosa així, però bé. El senyor Juan Luis de Ciudadanos me sorprèn el vot en contra del reglament, perquè crec que ha sigut un any el que portem treballant el reglament i, com sap, el meu correu electrònic, el meu telèfon, jo estic a la disposició de tots i si n'hi ha alguna cosa, perquè no ho ha acabat d'explicar quin és el punt on vostè veu que no coincidim i que no n'hi ha marge per a solventar-lo. Sincerament, no me sorprendria un vot en contra d'un reglament que se presenta corregent i apressa i sense consensuar i sense anar i tornar, ho veuria normal, però no s'ha d'entendre com després d'un any hi ha un vot en negatiu per a una cosa que no veuen i jo no sóc conscient d'aquesta cosa que no veu. De fet, a l'última comissió no recorde el seu vot negatiu, recorde una abstenció i no recorde la seva intervenció en aquest tema. Em diuen que este no ho acabe de veure. Bueno, perdone, sí que ha dit sobre la reserva dels nichos, la fórmula, no?, de reservar nichos, perdone, m'ho havia apuntat. Pues, ho lamenten, la veritat és que ho lamenten. Sobre l'abstenció, sobre l'Esquerra Unida, sobre el senyor Dasi, que no veu en el tema de la retirada, no?, la tasa de col·locació i retirada de les làpides, ho entenc, però suposo que sí que veu que aquest servici se fa. Suposo que vostè sí que és conscient que va gent que se ha de retirar la làpida abans de fer les restes i avui en dia, conforme vaig comentar, no hi ha ningú control, no se sap molt bé qui entra, qui és. Antigament, possiblement, potser el tema era diferent perquè el 90% dels treballs del cementeri se sabia qui es feia, avui en dia això ha canviat molt i això jo crec que l'Ajuntament té l'obligació de saber qui entra i qui lleva la làpida, sobretot perquè no hi hagi cap tipus de confusió, no se lleva la làpida que no siga, i això se ha d'assegurar des de l'Ajuntament. I després perquè n'hi ha una part del cementeri, que és la més vella, que ojalà puguem donar-li solució, ojalà, que l'estat de moltes de les làpides és complicat i n'hi ha que comprovar que no se fa mal a ninguna làpida del costat o de dalt, sobretot, perquè n'hi ha moltes apoyades unes en altres i això tinguem l'Ajuntament que comprovar-ho i té que anar una persona. I ahí és el fet que aparega aquesta tasa de col·locació i de retirada
de làpides. I en el cas de Compromís, pues, al senyor Daniel agrair-li, com sempre, la disposició que té Compromís en aquest Ajuntament de recordar i de votar a favor sempre, que encara que ningú va perjudicar políticament perquè estem creant una tassa i de més, però per lo menos agrair-li des del govern socialista la implicació que té en l'Ajuntament. Gràcies. No, respondre-li al senyor Soler que ja portem així 2 anys i encara no he aconseguit que me faciliten ni l'Ajuntament ni vostè l'acord que és vostè sempre esmena del cementeri, que no va ser publicat però que hi havia, per tant jo no l'he vist, el desconec. Vull tindre. Per tant, vull tindre, gràcies, a veure si et porta perquè... I el reglament li pot donar els fins a fins? Fins que jo no el tinga diré que no n'hi ha. I en quant als acords en comissió, doncs com comprendrà jo, com no estava, doncs no puc. No puc dir res, no sé si se prenien acords o no. Senyor Vidal, diu que no. Gràcies. Sí, i en quant al reglament, dic el senyor Daniel, en quant al reglament, i em pot donar les seves d'ací, que el reglament de la CEP, el senyor Llorca, en temps de la presidència d'Esquerra Unida, d'esta corporació municipal, no és del PP. Senyor Carles, jo donaré la raó a vostè, perquè tal com ha dit, no hi ha reglament, sempre que la ment que no està publicat no existís, per tant, té vostè la raó. No hi ha reglament des de l'any 81. Passem a votació, pot ser a favor d'aprovar l'ordenança. Vaig a favor, sí? Abstencions? Vaig en contra? S'aprova el projecte. Sí, dos. Punt número 4. Aprovació del reglament del cementeri municipal. Senyor Dessín? Lamentem un poc haver tancat la consonància que tot el món havia parlat abans. Si no veràs el que ara era parlat abans, no veràs el Carlo. En quant al reglament, dir que efectivament hi havia un reglament aprovat en un acord plenari, difícilment des de l'època de l'alcaldia d'Esquerra Unida, que aquest reglament mai va arribar a publicar-se, cert, i que el Partit Popular, en la seva època de govern, sempre ha dit que hi havia un acord, aquest acord que ara fa atenció, companys i Daniel, un acord d'una comissió en què se basaven per a certes qüestions que podien ser un poc conflictives o delicades. S'aplicava un acord d'una comissió, però és cert, almenys pensem d'un punt de vista, que això no té molt de sentit per a justificar-se, perquè tant acord d'existència de la comissió com acord és el del seu dia el que es va prendre per a un reglament del ple, independentment de que no fos aprovat, però sí que era un acord plenari. Perdó, que no s'havia publicat, però sí que era un acord plenari. Era un acord del ple de la comissió, no una decisió d'una comissió informativa que dictamina sobre algun tema. No, era més que això. I, sin embargo, i sin embargo, no se respetava. No. En el dia a dia que s'aplicava, no se respetava. Bé, dit això, crec que era necessari, evidentment, donar-li forma, presentar-ho i tratar d'aprovar-lo. En aquest aspecte, aplaudeix la gestió que s'ha fet des de la regidoria, perquè és cert que hem tingut temps per a treballar-lo, que s'han presentat esmenes o s'han fet diferents opinions, que el reglament s'ha rectificat, s'ha retirat, i ha arribat a un punt en què, bueno, no tenim per què estar tots d'acord, però que diguem que oportunitat de treballar-lo sí que hem tingut. Nosaltres anem a votar a favor, perquè estem bàsicament d'acord en que, al marge que alguna qüestió, que ho passa que no ens agrada, però l'acceptem, perquè creiem que en general sí que va ser útil, i vull subratllar una qüestió que des d'Esquerra Unida demanarem que el reglament se modificarà perquè no se donarà aquest cas, que és precisament el que acaba de mencionar vostè. És a dir, estava passant que d'alguna manera hi havia casos de gent que reservava tota una filera, entenc, suposa, que per a tratar de tindre el nicho que desitjava, cosa que sempre s'ha intentat evitar, que sempre he intentat evitar que pogués haver algun tipus de privilegis al respecte i que el que tocava, tocava, i que en tot cas permetia reservar el següent o una fórmula de reservar del conjunt. Per lo vist,
alguns fent la llei, fent la trampa, aprofitàvem i dit, bueno, com si que cobra se la parla tota, si no la reserva tota, i això era una espècie de ventatge per al que pot permetir-se que hem tratat que se corregi. S'ha fet i que estem satisfeix amb aquesta correcció que se fa i en general creiem que el reglament serà positiu. Sí, és a dir, el reglament de la prova del ple. L'acord de la comissió és sobre una construcció nova que no era la mateixa que hi havia en l'acord del plenari del reglament. I l'acord de la comissió està. Està ante la petició d'un empresari que es dedicava a marmolista, que es dedicava a picar les làpides, demana a l'Ajuntament que li diguin els nous nichos, quines làpides se poden ficar i les mesures de les làpides. Perquè aquest reglament, aplicar el reglament als nichos que s'havien fet, no era possible. I entonces hi ha un dictamen de la comissió que jo li donaré, senyor Daniel. Per tant, i lo dels nichos de comprar una trama, vostè ha vist el pas negatiu, el pas positiu no l'ha vist, que és que tota una família, si volia estar junta, estarà. No era el tema de la cortixa, no era la pesquisa de que uno agarrava i comprava i es quedava en el segon i el demés venia o es donava o feia la cubiguera. Era que hi havia una voluntat específica de molta gent de tindre a la seva família junta. Com està la paraula? És preguntar-li si vol contestar-li o contestar. Qui és el primer, qui és la primera família que fa la reserva o compra de tots els mitjos, senyor Soler? No ho sap. Vostè era l'alcalde i vostè va permitir i s'ha comprat. No, no, jo sí que ho sé. Jo sí que ho sé. Jo sí que ho sé. Vostè és el que va permetir vulnerar el que va aprovar. Jo sí que sé qui és la primera família que li demana a vostè que es compra tots els mitjos i vostè no ho consenta. Qui és la segona família que no ho sé i si no, jo ho sé. Que vostè no vull dir-ho. Pues la primera família sí que ho sé. Que viu en Víctor Estruig. Que jo recorde. Molt més anterior a la que vostè se creu el millor que ho és. Passem a votació. Vaig a favor d'aprovar el reglament del cementeri municipal. Abstenció. En contra. Número 5. Despatx extraordinari. Algun grup polític, algun despatx extraordinari? Número 6. Mocions de grups polítics. No n'hi ha cap. Per tant, passem al punt número 7. 3 i preguntes. Serà així? Sí. Gràcies, senyora alcaldessa. Breument, és una qüestió, una pregunta. En realitat serà per tots dos. El 16 de febrer del 2017, recentment, el Tribunal Constitucional ha resolt una qüestió d'inconstitucionalitat al respecte dels imposts sobre l'increment del valor dels terrenys de naturalesa urbana, el que es coneix normalment o popularment com la plusvalia municipal. Dicha resolució, aquesta resolució, fica de manifest la inadequada regulació d'aquest impost. La pregunta que vull fer a la senyora alcaldessa o si la senyora secretària, si poden contestar-me ara, és, o si no, quan consideren, és al respecte del nostre poble, en Pobla Llarga, per a la gestió d'aquest impost, nosaltres a quin règim hem d'acollir-se els ciutadans? A la gestió de l'impost mitjançant declaració o mitjançant l'autoliquidació? I això seria la primera pregunta, quin règim és el que estem aquí. I la segona, de manera genèrica, si saben alguna cosa o si saben alguna cosa o han tingut temps d'estudiar ja aquest tema del Tribunal Constitucional o de preveure un poc aquest tema de l'impost de les plusvalies municipals. Res més. Gràcies. Bueno, és un país que està autoliquidació, no és el que s'està fent així. Normalment quan se fa una compraventa, els notaris ara tenen l'obligació de notificar a l'Ajuntament que ha hagut aquesta compraventa i llavors ja per autoliquidació i se notifica en aquest cas al vendedor. En quant a el que comenta, és que mirant-ho sí que es va passar la sentència, però això ja no depèn de nosaltres, la plusvalia està legislada, llavors allò el que haurà de ser, haurà de passar el legislador, després d'aquesta sentència, a veure què és el que fa, mentre no se canvia la legislació, nosaltres hem de continuar aplicant la legislació. Una pregunta més? No, gràcies. Molt gràcies. Bé, jo, si me permetiu, vull que quasi no és una pregunta, més bé seria, si podem camuflar un prec, però
fons lo que una regañina. Bueno, no, simplemente es mostrar la discrepància perquè vull que quede constància. És a dir, recentment, no sé si ahir o fa dos dies, es va aprovar les bases de la bolsa de l'ajuda a domicili. Se va publicar. Se van publicar. En l'última comissió informativa, quan se va tocar el tema, bueno, jo vaig fer una sèrie de valoracions, algunes qüestions que diguem en una primera instància havia pogut apreciar, però vaig deixar clar que bueno, era una qüestió que volia mirar en enteniment perquè no havia tingut el temps suficient. No? En aquell moment jo entenia que de fet anava a ser una qüestió que s'anava a tractar en posterioritat, és a dir, no sé si en una altra comissió o de cara a una... a passar per un ple, no sé. Però clar, m'ha sorprès perquè de repente ha sigut diguem una cosa que s'ha aprovat a partir d'aquella comissió i m'he quedat un poc en les ganes de manifestar des del grup que no acabem d'estar d'acord en el sistema que s'ha implantat de, que el sistema diguem, dissenyat en la bolsa de forma que una persona quan deixa de treballar automàticament està disponible a treballar per anar a treballar de forma que podria perfectament encadenar de forma contínua sempre la mateixa persona. Entenc que se va haver una justificació per part de l'equip de govern en la comissió informativa, però no acabem de compartir. Com no he tingut ocasió per això que he dit de poder-ho deixar clar o explicar en evidència, doncs aprofite simplement vaig el prete en el cas que un tema que vaig passar per comissió posteriorment vaig aprovar-se per decret i no vaig passar per un altre òrgan, doncs que se mos que s'especifiqui el votant. Simplement és per deixar constància, no? D'alguna manera per algun preu contra l'informe. Gràcies. Bueno, pues explicar que simplement el que tu estàs no deixi és una bolsa d'auxiliar que se va passar per comissió quan se tenia que haver passat perquè depèn d'alcaldia, però hem fet la diferència, com sempre fem, en l'adreça de la nostra transparència, a passar per comissió i que s'estudia per part de tots els partits polítics i que se facin les aportacions que es creuen necessàries. Com no era competència, es jutgia perquè estan allà les vacances, ho hem passat ja a publicar, s'han passat pel ple perquè és competència d'alcaldia. El que comenta el senyor Gràcia és que normalment les bolses, el que passa és que quan una persona treballa passa baix i ja li estàvem comentant en comissió que aquesta bolsa és especial. Estem parlant de persones que van a cuidar a malalts, malalts en els que normalment pues, es fan la neteja higiènica, vull dir, es tenen que dutxar, llavors pensem i sabem que hem tingut queixes d'aquests usuaris que si una persona va 15 dies i a les 15 dies se canvia una altra, doncs és un poc, per a la persona que va anar a dutxar doncs se sent un poc incòmoda. Entonces, en ares a evitar això i que hi hagi una certa continuïtat de la persona que va cuidar la persona malalta, és per el que hem fet això. Simplement que ella que ha fet el PREC li ha reclamat el PREC, però era per explicar el per què s'ha fet això. Que una persona que estigui treballant poc de temps no baixa, sinó que continuï per a que no s'estigui canviant constantment a la persona que cuida el malalt i que n'hi hagi una certa confiança. O sigui, que li agraïm el PREC i jo pues, també he aprofitat per explicar-ho. Alguna cosa més? Molt per un moment s'ha de manifestar que entenem sí. Que hi havia altres fórmules sí. Que no fora que sempre ho ha sent la mateixa persona, sinó que potser haver buscat una comunió de manera que diguem, un conjunt reduït perquè les característiques de la bolsa així no les haurem dissenyat diguem, són les que venen a jugar sense necessitat de que tal com ara està, que pareix que pues, una persona que pugui estar tercera en la bossa difícilment amb el pugui ficar-se a treballar i el que estic aquí segurament serà el que diu sempre quan sobre el paper entenem que totes les persones que estan correctament baremats, qualificats en aquesta bossa tenen la perfecta capacitat per exercir sense ningú problema aquesta tasca. Efectivament. I ahir venia un poc de la discrepància. No estem parlant de que la persona que estigui primera estigui treballant sempre, sinó que se li va donar una certa continuïtat en un cert temps i després baixarà. Després baixarà, si dona la casualitat de que ell renuncia o de que no sé de quina manera. Normalment no baixarà mai. Però vostè també està dient que si faig ja una xocolatat, això no ho podem preveure, que ja també deixem a... No pots preveure que al final hi hagi 10 o 15 i simplement s'està intentant que hi hagi una certa continuïtat a l'hora de cuidar a aquesta persona malalta. Més que res,
per la persona malalta, no per la persona que entra a treballar a la bolsa, sinó s'ha pensat en la persona malalta i en les queixes que estan arribant i el que sabem, ja ho vaig estar explicant, per la persona malalta que algú vagi a dutxar-lo, pues que vagi cada dia una persona diferent, pues és pesat i per això hem fet el que hem fet. Però la comunió que jo dic no és una persona diferent cada dia. És un conjunt de persones que sí que rotarien per un mes. Bueno, no vull obrir un debat nou, simplement era per manifestar on estava el punt de discrepància. Exacte, jo volia explicar-me també perquè està aquest punt de discrepància i la nostra justificació de fer així a molts. Senyor Ramonet? Sí. Gràcies. Tres qüestions. La primera és que l'any passat, en el ple de març, tant com vaig a fer avui, vaig preguntar per com està l'estat, si hi ha hagut alguna actuació ja sobre l'escola de piloto que portàvem al programa electoral, tant vostès com nosaltres, si s'ha dut a terme alguna actuació. En segon lloc, el projecte del barranc de l'INE que s'ha fet aquest any, que anirà duent-se a terme en els pròxims anys, voldria preguntar si algun dels terrenys on han plantat aquestes diferents plantes són de propietat privada o no, i en cas de que hi hagi algun tros d'aquest terreny que sigui de propietat privada, si hi ha previst comprar-lo o fer alguna actuació per a que sigui propietat de l'Ajuntament. I per últim, aquest any vindrà la subvenció del Monterrey, que seran 75.000 euros, si ja està previst dins del projecte a què se destinaran aquests 75.000 euros o no, i demanar que s'intenten fer les coses en temps perquè no passi com moltes vegades a última hora i com l'any passat que se va adjudicar per decret un procediment més obert per aquest any. Gràcies. El tema de l'escola de piloto de moment no s'ha fet ninguna llista. Bueno, sí, bueno, si recordes, bueno, no sé si recordes, en el mes de desembre el va intentar fer el que era l'escola d'atletisme, no sé si recordes, una espècie d'escola, bueno, doncs el va intentar fer una escola d'atletisme, no era d'atletisme pur i dur, sinó era un xic, un monitor de Castelló, que venia a fer atletisme, no era sols atletisme, sinó al esport. I jo li vaig comentar que també estava interessat en fer piloto valencians. I em va dir que cap problema perquè ell també estava capacitat per a donar pilota valencians. Entonces ell va dir, perfecte. Què va passar? En el mes de desembre ens vam fer, com si diguem, tres caps de setmana, perquè els feies cap de setmana, tres caps de setmana de promo. Van anar uns quants pares els xiquets, però el qual, que ja era per a comprometre, per a pagar quatre i tot, no apareixen ningú. I entonces el projecte així es va parar. Entonces ara estic averiguant a veure si trobo altres persones que estiguin interessades per a fer aquesta escola de pilota o donar pilota a València, si no es pot. Però es va intentar en el mes de desembre i, per desgràcia, pot va fracassar. Moltes gràcies. Respecte al projecte del que comentava de l'INE, de si s'ha plantat en alguna zona privada, que no s'ha de l'escrit, que en aquest moment no ho sé, i respecte del Monterrey, si estem intentant agarrar el temps, el que passa és que el director d'obra en aquest moment s'està de baixa. Hem intentat tindre una reunió amb l'arquitecte municipal que no està en aquest moment, el director de l'obra, per veure com enfoquem l'obra de Gran Guard, el que passa és que no han tingut encara fruits perquè el moment està de baixa, que no queda una vegada i ara estava pendent d'una segona operació. Tant pronto se reincorpora la feina, continuarem treballant. Gràcies. Senyor Soler? Bé, doncs està encara la sessió. I algú del públic, alguna pregunta?